Com se presenta la temporada? Acaba de començar això, però quines sensacions té el Felanitx, que va estar dalt la passada temporada? Bueno, molt bones sensacions. Ara veure que avui hem vengut en bastantes baixes, però jo crec que la plantilla ja està informant. Serà una plantilla molt competitiva dins una tercera molt difícil, però la qual nosaltres tenim molta il·lusió per fer un paper important. Molt de canvis, la plantilla? No, 5 incorporacions, estem pendent d'una o dues més, érem una plantilla curta, intentarem que sigui un pas més llarg que l'any passat, però jo crec que han vist sobretot arribada de jugadors amb un punt en més de lo que tenien l'any passat, que crec que això m'ho donarà més opcions, no a la classificació la millor, però sí per a competir contra els grans. O sigui, a dia d'avui jo crec que el Felaní no ha de tenir por a aquest plantilla de la tercera divisió. Perquè hi ha una bona tercera, no? Molt bona, molt bona. Jo crec que els quatre equipos d'Eivissa seran molt forts. Mallorca, Atlètic i Poblense són dos vertaders equiparros. I després hi ha un grupet dur, Player de Calvià, Binissalem, hi haurà equipos que seran molt competitius. I esperem que un d'ells sigui el Felanitx, això és la nostra intenció. Llarga ho serà, això? Sí, 22 equipos són molts. És increïble que se fallin les coses tan malament. Jo crec que ja l'any mos provam a veure què passa, però no pensen en nosaltres, no pensen que som aficionats, que tenim família, que mos agrada per Nadal passar les festes, que mos agrada, hi ha moments que hauríem de ser per nosaltres, i començar amb dia de 8 d'agost, després, bueno, hi ha coses que si no arreglen un poc aquesta categoria s'està anant per avall i l'acabaran de destruir, i és una llàstima, perquè les plantilles són bones, però l'aficionat no respon perquè no li ajudant gens a que respongui. No li ajudau, això és la clave, perquè per ell que en guanya de ser, cada any d'ell en guanya arrencarà, però no acaba de... Però no li ajudam, li presentam plantilles curioses, però jugam en el mateix temps que un Madrid-Barça, jugam a unes fetxes de la gent, qui vendrà dia d'avui d'agost a veure un partit de futbol? Hi ha moments, estem xerrant de tercera divisió, qui vendrà per Nadal en el futbol quan té un dinar amb la família? Hem d'arbre que som nacional i que mos hem de posar les piles, però la realitat de Mallorca és la que és, i si no la vulgui veure és perquè no entén d'això. I la darrera, i el míster com està? Il·lusionat, amb ganes... Sí, estic molt il·lusionat, perquè vaig passar molt de gust la temporada passada. Quan tu vas a un club i aquest club fa història, te sents important, te sents... No necessitem que hi hagi 20.000 persones que mos donin l'enhorabona, nosaltres, entre nosaltres, i una directiva molt fanera, amb molta il·lusió, la nostra afició, els nostres jugadors, me fan sentir molt bé, i això és el que jo espero, repetir un any més, i un altre, i un altre, i un altre.